Home, com caminen les granotes? Ens hem de ficar així.
Nosotros nos quedamos por acá atrás y él ya nos va a
Aquell d'allà sí. Cavallers, hi ha un xèrif Estic veient que moltes s'ha de la pretenents. peluqueria una miqueta, que sembla que heu sortit una estoneta. Ei, Tortuga Ninja, a veure si ens matem ara aquí fem el número, I aquests piratilles i aquest indi. Mira, l'Elsa, l'Anna. Això és brutal, aquesta disfressa, Jordi, mira quina disfressa més xula. Mira, superoriginal, és molt guai això. Hola. Hombre, els senyors disfressats de Creu Roja. Jo no us vull veure en tot el dematí, de les dues perles negres dels teus ulls. Sanitaritzat el punt de la carina del teu rostre de petxina, suau dibuix. Ella avui és clau a terra la bellesa i no... I ara vull sentir a les caputxetes i els llops que voleu marxa, caputxetes i llops! Que arriben més músics, els saludem, hola, què tal? A veure, qui coneix aquesta cançó? Posa-lo, a veure com serà.
aquesta gent que conec, el Josep Maria, la Marta, l'avi Enric, el Ramon... És que aquí, tota aquesta gent els coneixem perquè estan als prestatges de casa nostra. Sí, sí. Hi ha la Ivet que llegeix molt, la Laia, la Duna, i tots aquests contes estan al seu prestatge. Sí, sí, és que hi ha un pilot de canalla que llegeix molt, molt més del que ens pensem, Que us agrada llegir? Només us hem de dir que volem que diu a la biblioteca. Sí, sí, sí. I és que jo ja ho dic, I granotes. Granotes. Hola, granotes. I pirates. I pirates, que hi ha I molts pirates. ja ens saludeu tots. I mabusses. Ho diem tots a la de 3, visca Carnestoltes. 1, 2, 3. Visca Carnestoltes! Gràcies per ser aquí. Vinga, anem a ballar, doncs? Vinga, anem a ballar. Vinga. Llançaran el confeti i després es posaran en parella i ballaran aquí per vosaltres. I tothom també, sisplau, per parelles, faran el mateix ball que fan la reina i el rei del Carnestoltes. A la de 3. 1, 2... Ai, espera, ai, reina, ja l'agafo jo. A veure, a la de 3, 1, 2, 4. Ah, no, perdó. 3, vale. 1, 2 i 3. Ei! Que música! I a ballar, vinga! De parella i seguim! I tant que m'agrada el teu conte. El teu conte, el teu llacet. Te'n pots tocar la mà. Home, com caminen les granotes? Ens hem de ficar així.